La clàusula Group By ens permet agrupar aquelles columnes que estan repetides. Si no fa amb cap funció d'agregació, funcionaria igual que un distinct, val? Però normalment el Group By s'utilitza amb les funcions d'agregació. Anem a veure més exemples per veure com funciona el Group By. La clàusula Group By agrupa les files que tenen els mateixos valors en files de resum. S'utilitza sovint en funcions d'agregació com count, max, min, sum o average per agrupar el conjunt de resultats per una o més columnes. Anem a veure exemples amb els Wordbeds. Bueno, i aquí ara he insertat, teníem la base de dades de tenda, una taula que té les vendes que s'han fet en aquella tenda, no? I he ficat bastant de registres per veure un poc com funciona. No? Llavors, mira, si feia un cel sobre la taula de vendes, veus que tinc tots aquests 22 registres, no? En diferents productes i podeu veure que de vegades pues, els preus canvien, no? Perquè en aquell moment el plàtan valia 1,20, però en aquell moment el plàtan pues, l'he venut per 1,40, val? I n'hi ha vegades pues, que han comprat un producte, ha comprat dos, ha comprat tres, ha comprat quatre, ha comprat cinc, d'acord? Molt bé. Molt bé. I anem a provar coses, no? Per exemple, si jo faig una funció de count en general, me tornarà que tinc un total de 22 registres. Va, això no és molt útil, o no pot ser útil en algun moment, però a mi m'interessa comptar registres seguint algunes coses determinades. No? Per exemple, a mi m'interessaria saber quantes vendes, o sigui, quantes registres de vendes de plàtans s'han fet. No? Pues, podríem posar aquí producte, no? I aquí seleccionaria el número de registres totals per producte. Per fer això, necessàriament, cada vegada que faig servir una funció d'agregació, sempre he d'agrupar el resultat per les columnes següents. Llavors, si aquí he posat productes, necessàriament aquí hauré de posar un group by. Producte. Val? Llavors, així el que me fa és que me fa un recompte, no? I me diu, hi ha 5 registres de vendes de maduixes, 6 registres de vendes de plàtans, 6 de pomes i 5 de taronges. Val? Molt bé. També podria dir, bueno, doncs jo és que realment vull saber, no només per producte, sinó jo vull conèixer la quantitat de registres que jo he venut un producte i una quantitat en concret, per producte i quantitat, no? Llavors, hauria d'agrupar per producte i per quantitat. Així me surt que n'hi ha tres, sí, hi ha hagut tres vendes en les quals s'han venut la maduixa dues vegades. Hi ha dos registres en els quals s'han venut tres maduixes. Hi ha tres registres en els quals s'han venut dos plàtans. I n'hi ha tres registres que s'han venut quatre plàtans, tres que s'han venut una poma, tres registres que s'han venut cinc pomes i tres registres que s'han venut dues taronges i dos registres que s'han venut tres taronges. Això seria una manera, val? Enteneu un poc com va funcionar lo del Group By. De la mateixa manera que faig un count, també podria fer, pues, jo que sé, el preu mig, average. Jo vull saber el preu mig que s'ha venut un producte determinat. Un average, de, sempre he de dir, la columna que ha fet la mitja, és del preu. Llavors, jo en mitja, llavors, la maduixa té un preu mig de 0,29, depenent un poc del moment que s'ha venut, no? El plàtan té un preu mig de 1,29. A la poma de 1,13, val? Llavors, així funcionaria l'average agrupat per producte. Llavors, heu de tenir en compte això. I el que vos deia, que el Group By també se pot fer servir sense funcions d'agregació. Si tu fas, per exemple, select products from vendors, així, me surten tots els productes i veus que hi ha repeticions. Per llevar les repeticions, el més adient és fer un select distinct, però també se pot fer un group by. També funcionaria amb un group by. Pues així m'agrupa totes aquelles files repetides i me n'ajunta. I bé,
això seria tot.